benvinguts i benvingudes a Aquí Canvies, és un goig estar aquí. I res, teníem moltes ganes des de la Ciutat Invisible també de parlar del llibre de la Marina, de Ciutat Princesa, però també doncs, aprofitar i parlar una mica doncs, de l'efemèride aquesta de l'ocupació i del desallotjament del cinema ocupat. I bé, doncs, crec que és, no, tot s'ha conjugat per fi i crec que doncs, tenim a tres persones doncs, que us agraïm molt que hàgiu vingut a explicar la vostra experiència. Tenim a la Sònia, que ja va viure de primera mà doncs, tota l'ocupació del cine, el Jesús, que també ho va fer, i la Marina. I bueno, moltes gràcies per venir. La Marina comença el seu llibre dient que ella va tornar a néixer per segona vegada aquell 28 d'octubre de 1996 i jo crec que tots podríem subscriure el mateix, no? És a dir, va ser un moment doncs, d'irrupció, de sortir al carrer espontàniament contra una ciutat que estava dominada per un esperit postolímpic, no? De ressaca postolímpica, on tot era conformisme, no? El ciutadà conforme, el ciutadà apàtic, i pràcticament hi havia molt poques protestes al carrer. I jo crec que allò va ser com una irrupció, com, no? Moltes vegades ho hem parlat, com un tap de xampany que surt i a partir de llavors doncs, surt tot el cava. No? I bé, doncs això, ens vam revoltar contra aquest estat de la qüestió, contra un model de ciutat i la seva especulació, contra la precarietat del treball temporal, que en aquell moment doncs, començaven les ETTs, contra el model de ciutat i la seva especulació endèmica, contra el feixisme, no? Aquí el barri doncs, amb el 12 d'octubre, contra l'autoritarisme i la democràcia representativa. I per molts, i jo m'incloc, doncs, va ser com una mena de revolta quotidiana, no? Va ser com una revolta quotidiana gairebé instintiva. Teníem molt pocs referents teòrics, ja no diguem, perquè pràcticament no en teníem, i referents polítics doncs, en teníem ben pocs. Teníem la insubmissió, teníem les lluites contra l'OTAN, teníem el punk, teníem les ocupacions que eren llunyanes d'Alemanya, d'autonomia italiana, dels zapatistes, però pràcticament no teníem referents i a poc a poc els vam anar descobrint, no? amb el temps. I amb això doncs, vam decidir doncs, ocupar espais abandonats per fer-hi espais de vida, vam experimentar noves formes de socialitat, de cultura, amb noves formes de contrainformació, des de l'anonimat moltes vegades, i això, no? Doncs, en el que va ser doncs, tota una energia d'irrupció de la quotidianitat i de la desobediència. Des de l'horitzontalitat, l'autogestió, l'autonomia i la preeminència del vincle comunitari per sobre de les individualitats. Des del feminisme també, entenent que el personal era polític i viceversa. Era el moment també, i tampoc em voldria allargar gaire amb aquesta introducció, però era el moment en què des dels mitjans de comunicació doncs, l'ocupació a partir d'aquell moment també va esdevenir com l'enemic públic, no l'enemic a batre. També aquesta dialèctica entre la imatge que donaven els mitjans de comunicació i la pròpia autoimatge era una contradicció evident, no? Per exemple, doncs, sempre s'ha conegut el cine com el cinema princesa mediàticament, però de cara endintre jo sé que es deia el cinema ocupat. No? Llavors, doncs, aquesta dualitat sempre va estar molt present en aquell cicle de protesta. Era un moment també, jo crec, que vam fer una mica realitat per mi durant uns anys especialment aquella frase de si ens toquen a una, ens toquen a totes. No? I realment, doncs, més enllà d'aquesta tribu urbana que volia construir l'aparell mediàtic i de poder, doncs nosaltres realment érem una mica com una tribu, no? En el sentit de que quan tocaven algú a no sé quin barri, doncs, tots i totes anàvem allà a una a defensar aquell espai o la persona que estava sent atacada. També recordo, no?, que llavors doncs, fèiem com una mica de broma, no?, i especulàvem amb quin dels nostres companys es convertirien en polítics professionals, no?, i me'n recordo també que sempre rèiem i dèiem que això no passaria i que era impossible i que no?, inclús fèiem porres amb el Jesús, me'n recordo, de qui seria, no? I em sembla que la vam cagar bastant i les persones que vam dir no ho són i moltes de les altres que no ho esperàvem doncs, han acabat fent carrera política a les administracions.
Llavors, bueno, doncs això, no? El títol de la xerrada, ho heu vist, que és 20 anys no són res. Això és un homenatge una mica també al Joaquim Jordà, no? I a la pel·lícula aquella tan bonica que va fer sobre l'experiència de Numax. I nosaltres direm que 20 anys no són res, però que déu-n'hi-do com han canviat les coses, no? Han canviat molt les coses des de llavors. No? Alguns, per exemple, doncs ens hem quedat una mica dislocats amb el nou paradigma, altres ens ha pogut surfejar i d'alguna manera doncs, subvertir o intentar subvertir les coses des de dins, no ho sé. Una mica jo trobo, això és una opinió meva, no? I també recupero per això un fragment del llibre de la Marina, que ella comenta que en algun moment d'aquelles assemblees i tot això et trobaves que no tenies veu, no? Per poder parlar. I una mica jo això, potser, i llanço la pregunta aquí també ara, em pregunto si aquests moviments socials antagonistes i anticapitalistes i autònoms i tal, doncs també col·lectivament ens hem quedat sense veu o no. D'acord? Llavors, bueno, el Ciutat Princesa, el llibre de la Marina, a mi em sembla una lectura imprescindible, una mirada molt lúcida i una reflexió sobre com ha evolucionat la ciutat i els moviments socials en els últims anys. Jo crec que el seu confort, també és la meva opinió, doncs és que s'inclouen molts elements personals i biogràfics i en aquest sentit crec que és una mirada molt honesta. No? I sincerament doncs crec que és una mirada molt honesta i molt transparent de com ella va viure doncs, tots aquests temps. Però al mateix temps, i sempre que hi ha una part bona, doncs també hi ha una part dolenta, també trobo que el fet de dir que és una reflexió personal també pot deixar entendre que allò sí que és realment una crònica del que van ser aquells anys. No? I si realment no ho has viscut, pots arribar a pensar aquesta idea, no? Que realment és una crònica de tot el que va passar en aquells anys. Llavors, nosaltres amb aquesta xerrada també el que volíem fer era intentar una mica omplir aquests buits, no? Involuntaris, perquè no passen per la vivència de la Marina, del que van ser tot aquest cicle de protesta de l'ocupació. I això, no? També ens preguntava moltes, bueno, ens hem preguntat moltes vegades, no? Si, que això ens passa a tot, no només a la Marina, si el relat biogràfic molts cops el confonem amb el relat històric, no? I ens pensem que els nostres propis canvis de vida, de l'adolescència a la joventut, de la joventut a la maduresa, coincideixen amb els canvis històrics o no. I això molts cops comporta confusions i mirades miops. No? És això, no? Que de vegades incorporem una mirada generacional que no és extrapolable a tota la població. No? Llavors, una mica per omplir tots aquests buits, hem organitzat aquest acte. De vegades també doncs, trobem que amb aquesta saturació actual, incessant de informació, de dades, d'imatges, doncs el passat immediat es perd. I també doncs, vèiem important, més enllà de la nostàlgia, doncs, recuperar doncs, què va ser el moment inaugural aquest del cine, sobretot també el desallotjament, i quin cicle de protesta va inaugurar, i on ha anat a parar tot això, no? Quin és el llegat que ha quedat de totes aquestes lluites, si podem identificar en el present doncs, tot aquest llegat d'aquestes pràctiques emancipadores, o en quin punt, no? Saber d'on venim per saber on som ara, en aquest moment. I res més, doncs, repeteixo doncs, que ja sabeu que aquest espai Canvies, per exemple, doncs, ve directament, es va ocupar doncs, durant aquest cicle de protesta i em sembla doncs, també que per això és un lloc idoni per fer-ho. Dividirem la xerrada en tres blocs, un parlarà més doncs, pròpiament del cicle de protesta de l'ocupació, és a dir, del cinema i tot això. Després repassarem una mica els cicles de protesta posteriors al moviment d'ocupació i el que van significar, no? Una mica molt a grans trets des de la globalització fins al 15M, per entendre'ns, i després doncs, entrarem ja en el debat i en el present doncs, de quines són les contradiccions actuals, com vivim, no? Des d'aquella generació tot el xoc aquest del que han anomenat assalt institucional, i totes aquestes coses. I sense més, doncs, us deixo amb la primera intervenció de la Marina. Sí, hem quedat que aniríem fent així rondes que s'acabin desbordant i sent una conversa, que és el que volíem que fos, però sempre cal començar per algun lloc. I hi ha aquell dia doncs, l'excusa, no, del llibre Ciutat Princesa i d'aquest aniversari, que bueno, podria ser aquest i qualsevol altre,
no? Ja són 20, que ja són 22 i el temps va passant, no? Que és l'altra cançó. La referència a Jordà, no? amb aquest títol que també ja ve ell, no? En ell mateix d'una cançó, a mi em va fer molta impressió quan vaig veure la imatge que havíeu fet de convocatòria d'aquesta trobada, perquè clar, és la imatge del cine amb un títol que a part de remetre el tango ens enllaça amb una acció que fa en un moment Joaquim Jordà, el cineasta, que també és molt present en les memòries del meu llibre i per tant en un tram de vida col·lectiva en un moment donat aquí a Barcelona, i que recordo perfectament amb ell parlant-ne, que és el moment en què diu, comenta a gent que ens veiem en aquell moment, vaig a buscar a la gent que surt a l'escena final de la pel·lícula Númax, que és una pel·lícula, pels que no la conegueu, sobre una col·lectivització d'una fàbrica, vaig a buscar-los i a saber què se n'ha fet de les seves vides. I jo recordo quan ens explicava això, no? I després surt la pel·lícula. Clar, i de sobte veure que nosaltres, diguéssim, podem, també som part d'una història que potser cal anar a buscar, no? O sigui que anar a trobar, i de fet ara alguns ens hem seguit veient d'aquests 20 anys, però també estic veient cares que no ens hem tornat a veure en els últims anys des de fa molt de temps, obre la pregunta això, no? Què se n'ha fet d'unes vides, que es pot quedar amb una resposta biogràfica, però que és una pregunta política, perquè també vol dir què se n'ha fet d'aquells mons, quins possibles han obert, quines realitats s'han tancat, no? I de quina manera ser fidels a determinats esdeveniments no ens fa personatges d'una història, sinó que ens fa subjectes polítics d'aquelles realitats inacabades, no? D'aquelles apostes persistents i d'aquests mons comuns que no han deixat d'alguna manera d'insistir, encara que sigui a través de molts refluxes, moltes pèrdues, també personals, i moltes derrotes i moltes batalles. No? Aleshores, una mica des d'aquí s'ajunten moltes capes d'història en el sentit col·lectiu i d'històries en el sentit personal, que crec que allà on es troben és on passa allò que també hem dit sempre una mica, la relació entre vida i política, no? Que és que ni volem ser personatges d'una història en majúscula o d'un passat memorialístic i encara menys d'una mirada nostàlgica cap a res, i això és el que fa viva la història, si entenem que la història és aquell temps, no? que entre unes i altres fem i on poden seguir passant aquelles coses que fan de les nostres vides vides més dignes. Clar, llavors la fidelitat a l'esdeveniment princesa, què vol dir, no? O sigui, la fidelitat als efectes, als possibles, les idees, les paraules, les accions, les pràctiques, que de manera simbòlica, perquè és simbòlica, recull aquest referent, no? Aquest referent que jo crec que s'ha anat fent fins i tot cada vegada més clar a través dels anys, no? Que aquell és el punt d'inflexió, jo crec que permet reunir moltes coses. I en el meu cas, diguéssim, vaig sentir que necessitava partir d'aquí per dues raons. Per aquest sentiment de desubicació del que tu parlaves fa un moment, no? Ens hem quedat desubicats, o sigui que pintem ara determinats, no? Determinats plantejaments, determinades pràctiques, mons, paraules, històries, on, no? On som i com no caure en lectures, això, només d'alguna manera fatalistes o derrotistes. En lectures interessades, que jo crec que s'estan començant a construir i en podem parlar després quan parlem del present. O sigui, jo crec que comença a haver-hi lectures també d'aquests moments, des del zapatisme fins al que hem viscut nosaltres aquí, fins a com un moment una mica gratuït, arbitrari, lúdic, capritxós, pijo i, no? I narcisista d'un tipus de polititzacions que no només no han canviat el món, sinó que quasi han contribuït a que, no? A que l'actual estat del capitalisme encara hagi triomfat amb més força. No? Em refereixo a lectures com aquests que parlen no? De les polititzacions folk i ho ajunten tot, des dels zapatistes fins al 15M, fins a qualsevol forma de politització experimental, radical, etc. Fins a, per exemple, no? Totes aquestes crítiques que s'estan fent a les
la qüestió de les diferències, la política pensada des de les diferències, no? Des de les multituds, etc., que també estan planant sobre la reconstitució d'un tipus d'esquerra que vol controlar la història, en aquest cas sí, en majúscules. Aleshores, com explicar-nos les coses per entramar-les, no? amb aquest present viu. Aquesta era una de les qüestions que em va portar a mi a començar a escriure el que ha acabat sent Ciutat Princesa. I després també, perquè una de les dinàmiques d'aquest present nostre molt codificador, no? I molt, és tornar a, no? a crear caselles molt tancades en el sentit d'allò polític, no? Del que pot passar en l'àmbit de la política i de qui pot estar actiu o no, qui pot representar o no, qui pot tenir la veu o no en la política, no? Torna a la política, no només la política a les institucions, sinó certs sentits de la política, que fa que també es miri retrospectivament cap als moviments des d'una lògica molt clàssica dels moviments socials. El 15M porta Podemos, els moviments socials dels 90 porten a tal, o sigui, quan realment el que jo crec que estava passant als 90 era una altra cosa, no? I jo me'n sento part precisament perquè jo no era part de cap centre operatiu en el sentit ocupa en el cas del Princesa, ni després en moltes de les coses que van passar, no? Aquest antagonisme difós, que també és una expressió que vam fer servir en alguna època per analitzar una mica el que passava, era un territori molt ampli on les complicitats s'establien des d'uns altres codis. I aleshores la pregunta és, què feia jo al desallotjament del Cine Princesa quan jo ni havia ocupat res ni m'havia relacionat amb el món Ocupa? És una pregunta que no és meva, és de molta gent, no? És de molta gent que estableix un vincle amb coses que passen des de codis que no són ni de pertinença al moviment ni de representació a través d'un, no? d'uns codis polítics ni de participació en el sentit clar d'apuntar-se a, no? a un moviment determinat. Quin és aquest sentit de la complicitat, que també és un tema que surt molt en el llibre i que per mi és molt important perquè permet pensar no? l'experiència realment transformadora de la pròpia subjectivitat i per tant també del món des d'un altre lloc, no? Que no és lineal, que no és identitari, que no és no? codificable per la mirada del poder que ara trobo que ja fa temps que està construint, no? totes unes maneres novament molt codificades d'entendre fins i tot els moviments socials. Doncs una mica des d'aquest doble lloc, jo crec que sí que és molt, o sigui, que té molt de sentit que avui fem l'esforç d'explicar, de transmetre, que és una de les coses que ens preguntes, no per només recuperar un passat, sinó per combatre els codis d'aquest present que són molt empobridors, no? I restringeixen molt les maneres com ens podem entendre, no? com a col·lectivitats, com a subjectes polítics en els espais on podem intervenir. I aquest era per mi una mica el sentit de retrobar-me en aquest punt, no? d'aquest vaig tornar a néixer i de dir, bueno, i de tot això que hem fet, no? una mica, que és la pregunta de fons de tot plegat. A veure... No, jo no m'ho he preparat massa, però explicaré algunes batalletes. A la mateixa hora, no? tal dia com avui, de fa 22 anys, i a quarts de 8 de la tarda, el 8 de novembre de l'any 1996, estàvem amb pics i malls trencant les tàpies que havien posat al Cine Princesa. S'havia desallotjat el dia 28 d'octubre, l'havien tapiat, l'havien estat custodiant policialment durant tots aquests dies i en aquest moment, fa 22 anys, s'havia convocat una manifestació que va baixar fins a tota la Via Laietana, que va reunir unes 10.000 persones i es va destapiar, primer la tàpia i després a cops de patada, doncs es va anar trencant les persianes fins que es va reobrir. Es va entrar en l'interior del cine, estava absolutament destruït, tant les teulades com bueno, pràcticament tot, era molt difícil de refer, de rehabilitar.
es va agafar un objecte que ara m'he recordat que està penjat allà al fons de la sala, aquella guitarra que hi ha penjada sobre el marc de la porta, aquella guitarra estava penjada a la barra del Cine Princesa i va ser l'única cosa que vam treure d'enmig de la runa quan vam entrar. Va anar a parar a la Hamsa i de la Hamsa es va penjar aquí a Can Vies posteriorment. Quan va acabar aquella manifestació, un cop vam sortir del Cine Princesa, vam anar fins a la plaça de Sant Jaume, doncs sí que va començar una nit de bastants aldarulls, que seria, si no recordo malament, la tercera nit després del desallotjament, de la manifestació que hi va haver el mateix 28 de la tarda. I tot plegat serveix una mica també per entendre una forma de fer o una forma de respondre que tampoc estava molt pendent del políticament correcte o del que diran, o com que no existia Twitter doncs no podíem mirar en aquell moment què estan dient de nosaltres per Twitter, no? Per tant, les formes de l'actuació en l'espai públic i de la resposta i de l'expressió de la ràbia probablement s'articulaven i es codificaven de maneres molt diferents a l'actualitat, no? No estaven tan condicionades per tota una sèrie d'elements que ho estan actualment, no? Érem un grup de gent també que no responia a uns criteris ideològics prèviament consensuats, diguem-ne. O sigui, la suma de persones que estàvem al Cine Princesa veníem de realitats molt diferents, però la majoria d'elles més relacionades amb la política a través de la praxis que no pas de grans discursos teòrics o de gran construcció ideològica a partir de lectura de grans referents. Recordo que el nucli de gent que vam començar a preparar l'ocupació del Cine Princesa es va gestar al Casal del Guinardó i es va gestar a partir d'una idea que va portar en Joan Conesa. Joan Conesa era un activista del moviment autònom dels anys 80, dels anys, no sé si finals dels 70, ja estava actiu, que havia estat involucrat en moltíssimes accions de robatoris de bancs, va passar per la presó, feien robatoris doncs, per finançar la lluita del moviment autònom també d'aquella època. I en Joan, després de sortir de la presó, que nosaltres no el coneixíem de res, era un personatge que va arribar al Casal del Guinardó i que tenia 20 anys més que nosaltres i que ens el miràvem des d'una certa distància perquè un personatge que venia sol, que no tenia un entorn, però que tenia molt clares les coses, que tenia molta informació sobre edificis buits al centre de Barcelona, sobre com funcionava els cossos policials, tenia una trajectòria vital llarga, dura, difícil, amb molta experiència i bé, ja ens va transmetre la il·lusió i les ganes de donar un cop d'efecte amb l'ocupació del Cine Princesa doncs, al centre de Barcelona. D'ocupar el que seria, que ho preguntes en el qüestionari que ens has passat perquè li deien l'Almorrana, no? L'Almorrana de la Via Laietana, que era el nom que li dèiem quotidianament nosaltres, doncs venia una mica de la idea de que era l'únic edifici de tota la Via Laietana que no era la seu d'una institució, no? Hi havia la Jefatura Superior de Policia, la seu de Foment del Treball, la seu de Comissions Obreres i de la UGT, moltíssims edificis de l'administració, i allò doncs, havia d'esdevenir doncs, aquell lloc de, no? de confrontar el sistema i de, des de davant mateix de la vorera de la Jefatura Superior de Policia doncs, organitzar, per exemple, unes jornades anticarceràries que es van fer el juliol d'aquell any, de 96, en el cine, i era com, bueno, com un repte, com un pols a l'estatu quo, a l'autoritat, i la idea, doncs, recordo doncs, que va venir del Joan, no? Del Joan, que ja havia participat a finals dels anys 70 i a començaments dels 80 a assemblees que s'havien fet en el Cinema Princesa,
que va estar obert durant uns anys com a lloc que la CNT reclamava com a edifici que li havien de retornar de patrimoni sindical i que diferents moviments obrers de l'època de finals dels 70 doncs, van utilitzar per fer assemblees. De fet, quan vam entrar al cinema hi havia una pintada en la paret lateral contra Martín Villa. No recordo exactament si deia Martín Villa cabrón o alguna cosa així, però recordo la referència a l'exgovernador civil de Barcelona i ministre de l'Interior, Martín Villa. Que, bueno, us venia a explicar una mica també que ni érem un grup de teòrics hiperpolititzats que anàvem a fer la revolució, ni tampoc teníem un gran pla, diguem-ne. Vull dir, que érem un grup de gent que vam fer una mica el que vam poder, com vam poder, i que hi va haver una dosi d'improvisació tremenda, que a vegades les coses que decidíem o que acordàvem tirar endavant eren més fruit de moments d'èxtasi col·lectiu i d'eufòria i de... no sé si per haver consumit alguna estupefaena en algun moment també, però sí que tenia la qualitat de la improvisació i de la capacitat de fer coses que si les haguéssim pensat molt probablement no les hauríem fet, no? Jo recordo quan la nit que vam decidir que la resistència del cinema princesa seria una resistència activa, que els hi llançaríem armaris amb benzina als policies, que resistiríem de manera activa, doncs tothom estava amb molta por, però es va seguir fent, no? Vull dir que hi havia una forma de fer que estava molt fonamentada en la idea de la resposta, de la ràbia, del tenir força col·lectiva per respondre a les agressions que una part de nosaltres vivíem com a noves, perquè érem molt joves en aquell moment, i altres doncs, ja ho vivien com una més de la seva trajectòria perquè ja tenien més experiència. No? Bueno, si voleu, ho deixo aquí i després seguim. Bé, bueno, jo per complementar una mica el que ha portat el Jesús, jo estic aquí sobretot més en qualitat de carrofa del moviment Ocupa, perquè sí que, bueno, jo vaig viure molt intensament aquell cicle de protesta del moviment d'ocupació, vaig ser una ocupa de cabo a rabo, i bé, jo per complementar una mica el que ha dit el Jesús, que és cert, el que ell ha apuntat sobre que érem un grup molt heterogeni al Cine Princesa, jo per exemple no vaig participar en el nucli de preparació, al contrari, a mi se'm va dir un dia abans i jo aquell dia vaig aparèixer a la preparació i ja em vaig marxar. De fet, gràcies al Cine Princesa jo inclús vaig deixar la facultat. Però sí que és cert, com ella apuntava ara, que, bueno, que vivíem molt de la improvisació, que jo crec que també ens va animar una mica també a tot això que apuntava el Jesús, el fet de que vam tenir una repercussió mediàtica bastant alta, que tenia les seves avantatges i desavantatges, no? Perquè teníem que atendre molt a la premsa i teníem una relació més aviat dolenta amb la premsa, no? Però també ens animava d'una manera la repercussió, tot i que la història del cine és una història molt curta, i és veritat, però és una història molt intensa que va tenir una repercussió. També és cert que la gent que està amb el cine no... Vull dir, d'alguna manera també va viant d'experiències anteriors. Jo, per exemple, venia... No era la meva primera ocupació, jo havia ocupat aquí primer a Sants, al Casal de la Garnatxa, que havia sortit també d'un grup de la facultat, i bueno, hi ha gent que venia d'ocupacions, hi havia gent que venia que no, però és cert que va ser molt improvisat el grup de gent que allà es va quedar. No, hi havia gent molt diferent, no? I tot i així, doncs, el vam tirar endavant i vam ser molt prolífics, no?, en aquells 6 mesos.
I jo crec que d'una mica, jo aquí m'he apuntat perquè el Marc, bueno, en el guió canviat, sí que bueno, feia una pregunta que era quin impacte creiem que havia tingut aquest cicle de protesta, no tant al cine, perquè el cine va ajudar, jo crec que va ajudar o va animar a que després proliferessin moltes ocupacions, no? En molts barris, no? Algunes molt prolífiques, no? Com la Hansa, que també es va durar molts anys. I bueno, jo crec que a part del que era l'ocupació, jo m'he apuntat aquí tres reflexions sobre el que jo creia que quin havia sigut l'impacte d'aquell cicle de protesta en els posteriors moviments socials, no? Que perduren fins ara. No? I jo apuntava, per exemple, doncs que un dels impactes era que s'havia creat una presència de noves pràctiques polítiques, em refereixo a pràctiques polítiques, doncs, per exemple, a un fort rebuig a la política institucional. Això jo crec que és un impacte que després va perdurar. I també l'aposta per pràctiques reals d'experiències col·lectives, més que teòriques, no? Pràctiques reals de ser prolífics, de ser actius, i després en un èmfasi, també en una necessitat de treballar cada cop amb més sectors diferents, no? Associacions de veïns, o sigui que jo crec que aquest llegat, d'alguna manera, el va iniciar, bueno, el va iniciar o aquest cicle de protesta va ajudar, no? a que no ens quedéssim tant en la tribu, no? I no ens quedéssim tant en el sector, sinó que veiéssim la necessitat cada vegada de treballar amb més sectors, amb més col·lectius, fer campanyes, no? D'això també, tot el llarg de campanyes posteriors i tal. També he apuntat que, bueno, que un dels impactes que jo crec que també havia tingut en posteriors moviments socials era que aquest cicle de protesta va generar l'assistència d'una generació extraordinàriament militant molt activa. Generació s'entén no com un grup d'edat, no? Sinó que vam ser molt actius, vam fer després del cine, jo me'n recordo tot aquella ristra d'accions des de bueno, canviar la bandera de l'Ajuntament, que si ara ho penses, potser ara, no, avui, si anéssim a l'Ajuntament i demanéssim permís per fer aquella acció, potser ens el donarien, no? Però bueno, recordo, no sé, tu recordaràs més, no? Les accions com la... Exacte, de tapiar la casa del Jordi Pujol, fins a veure, aquesta no m'ha... I la de la bandera del Tibidabo, tal, bueno, jo crec, això, en resum, que creia que... Sí. Creia que aquest cicle de protesta va generar una generació activa, molt activa, no? I després que, després l'últim punt que he apuntat és que aquell cicle de protesta jo crec que va legitimar i va enfortir la desobediència civil i l'acció directa, les va legitimar. Molt més. I no sé, bueno, jo també podria explicar més detalletes, però bueno, suposo que hem d'avançar també amb això. Explica una mica com va ser, per exemple, la manifestació de resposta, no? Del desallotjament, crec que va ser, doncs... No? Ja ho ha explicat una mica el Jesús. L'ha explicat Jesús perquè jo estava a Carabossos. Estava detinguda. No, la manifestació de resposta, doncs... va ser una de les primeres manifestacions en la que tota la maquinària repressiva de la policia es va quedar desbordada, no? Vull dir, al centre de Barcelona. Jo recordo la imatge molt, molt significativa de com dos furgonetes de la policia militar, de la Capitania General de l'Exèrcit, de baix de les Rambles, que van sortir a patrullar el carrer, aquella zona, perquè la policia estava desbordada. Per tant, bueno, és un element per entendre una mica que aquella nit, per primera vegada des de feia molts anys, es va produir un esclat de ràbia i de lluita al carrer, molt activa, molt violenta, però molt legítima, i que va arribar al centre, a tot el centre de la ciutat, i fins i tot va tenir rèpliques a d'altres barris de Barcelona, que va suposar també
nombroses detencions aquella nit, crec que van ser 16 detencions, i que de tot allò se'n doncs, va derivar també, sobretot per la imatge del que es va anomenar l'intent d'assalt de la Jefatura Superior de Policia de la Via Laietana, que, bueno, que va ser un intent d'assalt relatiu, perquè sí que els manifestants doncs, van aconseguir arraconar els policies i fer-los entrar dintre de la jefatura perquè no tenien capacitat d'avançar davant de tota la gent que els hi llançava objectes. Però bueno, aquella imatge, diguem-ne que institucionalment va ser llegida com una mena de derrota o de fiasco en l'operatiu policial, i va generar doncs, molt debat sobre la capacitat dels ocupes d'enfrontar-se amb els cossos policials. Va sortir tota la història de si Harray ens entrenava al País Basc perquè després féssim disturbis a Barcelona, tota la història de Harray doncs durant 2 o 3 anys va pol·lular allà, no? Tota aquesta història, que vamos, Harray no sabia en aquella època ni què era, no? Però vull dir que és veritat això que dic, no? Vull dir que el perfil de gent que estava amb el Cine Princesa no teníem ni punyetera idea de què era Harray ni de què passava al País Basc, pràcticament. Vull dir que hi havia perfils de gent que estaven molt lluny de tot això i que... Però sí que políticament i mediàticament es va construir tot un relat per justificar doncs, poder implementar una repressió molt dura acusant doncs, tot aquest moviment de ser filoterrorista, no? Que és una pràctica bueno, que veiem que és sistemàtica i que es repeteix en tots els moments de la història, no? Bueno, i posteriorment a tota la resposta més de carrer, sí que és veritat que es va produir una mimetització de la praxis de l'ocupació per part de moltíssima gent. O sigui, molts barris de Barcelona i de l'àrea metropolitana van optar per l'ocupació com a forma de lluita i com a forma de construir espais de col·lectivitat a partir del desallotjament del Cine Princesa, i apareixen en aquell moment doncs, el Palomar, posteriorment bueno, moltes ocupacions, sabria, bueno, canvies posteriorment, tota una sèrie d'adoquines de Santa Coloma, de Cornellà, bueno, moltíssimes al Cort. Per tant, es va generar a partir també de la coordinació mitjançant l'Assemblea d'Ocupes, que l'Assemblea d'Ocupes de Barcelona comença a organitzar-se i a coordinar-se abans de l'ocupació del Cine de Princesa, és a dir, es fa una reunió al Casal del Guinardó, que és a partir de la qual es comença a coordinar l'activitat de l'Assemblea d'Ocupes, i una de les activitats d'aquesta Assemblea d'Ocupes va ser precisament l'ocupació del Cine de Princesa. Era l'acció com per donar a conèixer tota la reivindicació contra la penalització de l'ocupació, que entrava en vigor l'article 245.2 del Codi Penal amb la usurpació com a delicte, entrava en vigor aquell mes de maig de l'any 96, i per tant l'acció del cinema, a banda de ser una idea de posar al centre de la ciutat l'ocupació, era també un mecanisme de denúncia per visibilitzar aquesta penalització de l'ocupació que començaria a partir del mes de maig del 96. Sí, doncs, bueno, sí, tu potser volies tirar endavant, però... No. No, Bernat, potser segueixo jo endavant, però... Clar, l'interessant és posar tot això, no?, en situació en el temps i en l'espai, i clar, dius coses que són això, microhistòria, no?, grup de gent que decideix una cosa o un tal, en realitat no, està fent cos, no?, de tots uns desplaçaments que tenen a veure amb aquests finals dels 80 allargats fins a, no?, fins a mitjans i finals del 90, que és què passa, diguéssim, amb la victòria del neoliberalisme al món, a cada lloc amb la seva forma particular. Doncs a Barcelona n'hi direm la Barcelona Olímpica, la transició i els seus models de, no?,
de legitimació de tot plegat, que ja sabem on ens ha portat, etc, etc. Cada lloc té la seva forma, la seva història, però en realitat aquesta ràbia, no? Aquesta cosa de sortir a escardar la ciutat per on es pugui, gent que té bagatges, diguéssim, molt clars, gent que no els té amb confiança, perquè clar, fèiem coses molt bèsties amb gent que no ens coneixíem de res, no? I manifestava clarament això, no? O sigui, aquest punt d'inflexió respecte a la victòria neoliberal, no? sobre tot el cicle de lluites anterior, que, no? Culmina amb els 60-70 també de diferents maneres a diferents llocs, i amb el moviment obrer d'alguna manera arraconat, que no vol dir acabat ni derrotat del tot, però arraconat com a subjecte principal de la, no? De la lluita revolucionària, qui surt? O sigui, d'on surt tot allò, no? Aquestes esquerdes que comencen a petar per tot arreu amb caputxa zapatista, amb mocador ocupa, amb no sé què, no sé quantos, però el fet és aquest, no? Com ressona tot, i per això la gent ho entén. És a dir, per això s'entén fins i tot estar participant de coses que si les haguessis de prendre no saps, o pensar, o te les haguessis de pensar gaire, no saps si les faries, no? I això, i que no calia ni justificar. Estava expressant el que passava a cada lloc i al món, no? I jo crec que per això tenim aquest referent, no? Com a punt d'inflexió, que a Barcelona se'n pot dir princesa, però que en realitat, clar, si pensem és 94 zapatisme, 96 princesa, 99 Seattle, i si ara féssim un mapa tant, no, cap a llocs més locals o cap a fenòmens més globals, està passant tot això i desencadena, per mi sí, un cicle, o sigui, no només un fenomen, no és un fenomen, és, per mi desencadena un cicle de mobilitzacions que precisament l'interessant que té per mi és que són tan disperses i tan diverses com la gent que s'ajuntava tot arreu, és a dir, que no les pots unificar en una narració lineal, acumulativa, no? D'un projecte únic, d'un subjecte únic, d'un llenguatge únic, sinó que fa esclatar aquest món que ens està dient no hi ha alternativa, no? Aquest és el món, aquesta és la... Per tant, són fenòmens de globalització, ultralocals en alguns casos, micropolítics en molts casos, però que estan d'alguna manera trencant-li les costures en aquest món global que en aquell moment encara es presentava sota el seu aspecte més triomfador. Clar, ara el món global el veiem amb unes altres cares, no? De guerra, de crisi, de catàstrofe ambiental, o sigui, s'ha girat, no? Ara és fosc, però en aquell moment se'ns presentava com a lluminós, no? La xarxa, no sé, aquest món únic, el pensament únic, que també és una expressió que ja hem oblidat, no? Pensament únic, el món únic, no? Tot allò que ja havíem arribat. I peta, no? Peta. I jo crec que això, si ho posem en situació, deixa de ser un fenomen singular, no? Estrany, d'uns quants que se'ls van anar a la bola perquè no sabien què més fer, no? En aquells pesats i avorrits anys 80 i 90 que realment eren bastant espantosos. I ja us veus des d'aquí, jo crec que, ostres, és obre un curs, que ara ja veurem on som, no? Ja arribarem ara quan parlem, però és, per mi és el punt d'inflexió, això que trenca amb la victòria del neoliberalisme al món. Trenca, no guanya, però trenca, trenca la vitrina, no? Clarament, i per això es trencaven vitrines. Vull dir, perquè s'està expressant això. Bé, bueno, ja crec que ho ha explicat bastant tot. Sí que és veritat també que, per exemple, doncs, teníem tot un calendari de mobilitzacions molt marcat, no? Que si hi havia el 12 d'octubre, aquí al barri, que si hi havia el 1 de maig, que si hi havia el 8 de març, no? És a dir, teníem tot un calendari de mobilitzacions molt marcat en el calendari, no? I era com un motiu més o un pretext per actuar. Després també doncs, recordar, per exemple, el Trenquem el silenci, no? Que per mi va ser, doncs, les avisions, no? Va ser dues, no? Era una idea que havíem pres a Madrid, de Rompamos el silencio, no? Que ho havíem fet allà a Madrid, i consistia, per si no ho sapigueu, doncs, bàsicament en ocupar la plaça Catalunya, que no era gaire original, i a partir d'aquí doncs, llançar accions cada dia, no? Un dia crec que eren temàtics, no tinc tanta memòria com tu, Jesús,
I eren temàtics i des d'allà, doncs, des d'aquesta base d'operacions, doncs, anàvem, no? des de boicotejar la Vanguardia, entrenar dintre, la rotativa, unes noies s'anaven i anaven al supermercat a agafar compreses i tampons i els col·lectivitzaven, els sindicats, que ens van forrar els de comissions perquè eren tios així i tal, i bueno... Sí, nosaltres anàvem a un baúl amb la mort del sindicalisme, no? I bueno, quasi ens maten, no? Després també, doncs, jo crec que aquests moments de visibilització el que els caracteritzava també era aquesta capacitat que també venia d'aquesta espontaneïtat i improvisació d'acció directa. No? És a dir, de, bueno, doncs, en la normalitat aquesta, que jo almenys d'adolescent ho havia viscut, no? És a dir, aquesta normalitat on els germans grans, jo no en tenia de germans grans, però bueno, els germans grans eren voluntaris olímpics i a mi em feia moltíssima ràbia això, perquè era una ciutat conforme, que vivia l'èxit, no? Com un èxit, no? I era el pur sentit de l'hegemonia, d'hòstia, hem fet uns Jocs Olímpics, no sé què. Doncs jo crec que també era la ràbia contra tota aquesta normalitat i aquesta apatia acceptada i acceptable de lo que era possible i el que no, no? I jo crec que nosaltres, ocupant, doncs el que vam posar de manifest és això, que podíem suspendre aquesta normalitat, que podíem obrir llocs d'excepcionalitat, on fixar nosaltres mateixes les normes que ens volíem regir, que això és, doncs, la definició pròpia d'autonomia. No sé si eren ben bé autònoms o no respecte al capital, però almenys, doncs, en els nostres espais, com aquest, per exemple, doncs, nosaltres ens autorregulàvem i ens autogestionàvem i funcionàvem com també bonament podia. Començaven a aparèixer també els mitjans de contrainformació, no? És a dir, doncs, aquí al barri teníem la Burxa, teníem el Contrainfos, teníem l'Infosurpa, no? Això generava també, doncs, un sentit molt fort de comunitat i de pertenença. I bé, doncs, en resum, jo crec que va ser, doncs, això, no? La capacitat de posar en la quotidianitat. Jo crec que molta gent vam deixar de fer tot el que se suposava que havíem de fer, no? Sigui treballar, sigui estudiar, anàvem als supermercats a reciclar, bueno, vull dir, a robar, no? Bastant, no? Teníem tècniques molt, molt depurades de com fer-ho. Reciclàvem molt en els mercats, reciclàvem, no? Pues en aquella època tampoc hi havia, per exemple, doncs, o n'hi havia menys de xafarreros, per exemple, i ho feien molts dels mobles de les cases, es feien així, no? Tot aquest relat de la quotidianitat, jo ho recordo com realment, doncs, i és el que obria el relat de la xerrada, com una petita revolució. I per acabar i tancar aquest bloc, també m'agradaria tractar el tema de la repressió, no? És a dir, tota aquesta espontaneïtat i aquesta capacitat d'actuar d'una forma, no?, directa i contundent i de vegades, doncs, agressiva, tenia una torna que era el tema de la repressió, i era una repressió i una persecució molt forta que vam viure també en les pròpies carns de la vida quotidiana, i que això també va condicionar moltes coses. Si no ho heu fet, doncs, llegiu el llibre de Cròniques del 6, per exemple, del David, que és una explicació, jo crec, molt pormenoritzada de tots els muntatges que ens van fer policials, de totes les campanyes mediàtiques, de com van perseguir a companys i companyes, i moltes, doncs, van perdre la salut mental, no?, en l'intent, com això no ho vam saber tampoc cuidar, ni... En aquell moment no es parlava de cura, per exemple, com es fa ara, no?, que es posa la cura al centre i es parla, no?, de que el feminisme, doncs, ha aconseguit inocular en moltes pràctiques quotidianes i els moviments, no? Però en aquell moment no es feia. Hi havia el tema de les drogues, hi havia el tema de la festa, que era un ambient, no?, un espai lúdic molt important per cohesionar. Això, fem una petita ronda sobre el tema de la repressió i de l'enfrontament aquest, que jo en el teu llibre trobava a faltar, no?, perquè deia, bueno, aquí tu deies, ostres, és que sempre estan de mal humor, no?, i jo deia, bueno, és que estem de mal humor perquè estem cabrejats i perquè ens estan perseguint, perquè estem perseguits, perquè estem en busca i captura, perquè podem anar a la presó, perquè podem, no?, perquè hem sigut torturats, no?, alguns dels nostres companys. Sobre això, i ja no me'n recordo la segona, se m'ha anat, però bueno, sobre uns comentaris sobre això. Sí, per això parlàvem de vosaltres, que us ho sabeu tot. No deia, estan de mal humor. Jo crec que hi havia una estètica de l'antipatia, estètica no en el sentit només exterior, sinó una...
que formava part d'una manera de rebutjar moltes de les coses, no, que se suposava que havien de ser, no, aquesta vida feliç eterna, no, que prometia el capitalisme ja sense qüestió. Llavors sí que jo crec que hi havia, diguéssim, una encarnar aquesta duresa, jo parlo de duresa, d'antipatia, com una manera d'estar junts, jo crec que això sí que, i de fet n'hem parlat molts companys després del cap dels anys, de dir, jope, com ens tractàvem, no? També perquè ara potser estem en l'extrem contrari, tot és molt suau, molt efectiu, però és veritat, no? Aleshores, evidentment, eren pràctiques molt dures i, no?, i implicaven molta duresa de confrontació i de, no?, i de repressió, etc. Però crec que formava part d'una manera de trencar, no?, amb aquesta tirania que començava aleshores de la felicitat i del hi-hi-ha-ha, ser molt durs i molt, molt... I llavors, bueno, diguéssim que no és el mal humor, eh? A veure, sobre el tema de la repressió, jo voldria negar la major. No és que no hi hagués repressió, però és que aquesta repressió ha continuat. Vull dir que no és una cosa d'aquella època de repressió, vull dir, la repressió ha continuat, la repressió està en l'actualitat. Sí que és veritat que hi havia algunes peculiaritats d'aquell moment que feien que hi hagués algun tipus de repressió, que per exemple, el tema de detenir-te per ocupar de manera sistemàtica. Avui en dia sí, hi ha alguna gent que en alguns casos concrets la detenen per ocupar, però no detenen a tothom per ocupar. I de l'any 96 a l'any 99, només a la ciutat de Barcelona van detenir 2.000 persones per ocupacions. Vull dir que és un volum de gent detinguda que passàvem una o dos nits a calabossos, tal, un volum molt gran de persones en un període de temps curt, que va passar per l'experiència, doncs, dels calabossos, de ser fitxat, de maltracte, de les amenaces, de, bueno, tot el que passa en els calabossos de policia. Ara, aquesta repressió s'ha, doncs, mantingut i fins i tot s'ha sofisticat i ha empitjorat. Hi ha algunes de les coses que es feien a nivell de carrer a finals dels anys 90 que no suposaven cap conseqüència punitiva, doncs, perquè la tecnologia de la repressió no estava tan desenvolupada com en l'actualitat, és a dir, les càmeres de videovigilància, el control policial de les dades, de les empremtes, del material genètic, del no sé què, no estava tan desenvolupat com l'actualitat i, per tant, les conseqüències repressives de les manifestacions al carrer no eren en aquell moment les que són ara. Jo recordo moltíssimes manifestacions en què hi havia enfrontaments amb la policia, la gent s'organitzava, feia pinya i sortia d'aquelles manifestacions sense detencions i sense identificacions i sense que passés res a nivell repressiu, perquè la policia, diguem-ne, que no havia tecnificat tant els mecanismes repressius. Això una cosa, i una altra cosa, d'aquell període també és molt interessant veure que era un moviment que l'administració intentava, per primera vegada li estava passant que no era un moviment que tingués mecanismes de monitorització o de control per part de l'administració. És a dir, la generació anterior a la nostra probablement hi havia molts moviments i molts espais que tenien vincles directes o indirectes, doncs, amb l'Ajuntament del Maragall de l'època o amb certes organitzacions veïnals o moviments més institucionalitzats, i allò va aparèixer com un subjecte que no tenia control per part de l'administració, ni de l'administració local, ni de l'autonòmica, ni del govern de l'Estat, i intentaven permanentment aconseguir, doncs, tenir llaços de control o de contacte. Bueno, jo recordo coses, no sé, com per exemple el Pasqual Maragall d'anar a picar a la porta de la Casa de la Muntanya, ningú el va conèixer i li van tancar la porta. Vull dir, aquesta imatge va passar, no? L'alcalde de Barcelona anar a picar a la porta de la Casa de la Muntanya, per què el pide? Ningú el va reconèixer i li van tancar la porta a la cara. Però situacions com aquestes van viure
altres cases ocupades de gestors de l'administració que intentaven apropar-se i intentaven modular i intentaven doncs fer un cert control. Es va arribar a crear una comissió parlamentària de diàleg amb el moviment Ocupa, que és una comissió que va ser idea del Jordi Pujol i que la persona a la que li va encarregar portar aquesta comissió va ser la Rosa Maria Pujol, que no recordo si era familiar llunyana del Jordi Pujol, que era la secretària general de Joventut de la Generalitat. Es va fer una comissió on estaven tots els partits polítics, on tots els partits van fer informes i documents dient que s'havia de dialogar amb el moviment Ocupa, que era un moviment constructiu, i que això en un context en el que totes les manifestacions hi havia violència, disturbis, doncs tots els partits van fer documents on es deia això, i fins i tot les joventuts del Partit Popular van fer un escrit dient que s'havia de dialogar amb el moviment Ocupa, vull dir, coses que ens poden semblar surrealistes a dia d'avui van passar en aquell context. I una de les característiques és precisament que no va existir mai aquesta connexió amb l'administració o aquest pont de diàleg. Aquesta comissió que es va crear al Parlament es va autodissoldre perquè a la cadira on havien de seure's els ocupes no s'hi van seure mai. Per tant, es va acabar autodissolent. I sí que recordo posteriorment el Trenquem el Silenci, aquestes jornades de Trenquem el Silenci, que van ser, des del meu punt de vista, una mica l'última gran acció d'aquell moviment Ocupa, o sigui, d'aquell moviment que es va articular sense identitats, no ens dèiem si érem anarcos o érem indepes o érem no sé què, vull dir, estàvem tots com aglutinats, vingués d'on vingués cadascú, en base a l'autogestió, a l'ocupació d'espais, a la coordinació i al suport mutu, al compartir eines. Doncs aquest espai, que era molt ampli i que tenia molta força perquè sumava energies de molta gent, jo sí que recordo que una mica l'acció final d'aquest espai va ser les jornades de Trenquem el Silenci. I que posteriorment a això, a Trenquem el Silenci, és quan arriba tota la onada repressiva d'operacions antiterroristes. També hi ha la campanya Stop Control. La que es va fer diverses accions molt espectaculars, ja. No, era un llenguatge molt espectacular. La dels edificis. Exacte, la hisenda, la dels jutjats, allò sí que va ser l'última. I després d'allò és quan arriben totes aquestes operacions d'aplicació de la llei antiterrorista, doncs, el Comando Barcelona d'ETA, detenció de persones relacionades, vinculades amb el Comando Barcelona, escorcolls a cases ocupades i detencions, i una mica aquell moviment, aquell moment va ser un moment de disgregació, de tancament, de desconfiança, de paranoia, de moltes dificultats que van acabar una mica desdibuixant l'espai, i que en la següent onada de mobilització, que va ser la onada contra la desfilada militar que havia de fer l'exèrcit espanyol a l'avinguda Rius i Taulet a Montjuïc, aquella onada de mobilització ja no va ser una onada que estigués coordinada o que estigués que es decidís aquelles mobilitzacions des d'aquest espai del moviment d'ocupacions, sinó que ja va ser una onada en la que van aterrar moltes estructures de joventuts, de partits polítics més institucionalitzats, bueno, de partits, d'organitzacions més institucionalitzades, i que va tornar una mica al modus operandi més controlat o més frenat o més modulat des de l'administració. Recordo una mica aquests dos moments, no? L'última etapa del Trenquem el Silenci i l'inici d'una nova etapa amb aquella mobilització de la desfilada militar. Bé, poc més a apuntar del que diu el Jesús, però bueno, sí que en la meva vivència política personal d'aquell cicle sí que és el que, com deia el Jesús,
la repressió va tenir un paper molt important. Al final la repressió és la gran arma, no?, que té el capital i funciona. Jo, per almenys a la meva vivència, funciona, no?, perquè et treu temps de construir i t'obliga el teu temps a invertir-lo en que no et destrueixin, no? I això jo crec que sobretot al final, no?, com explicaves tu, és el que va passar. Jo recordo les assemblees antirepressives, que a més era molt feixuc, no?, perquè era com, hòstia, jo no tinc ganes de fer això, no?, però clar, era de obligado cumplimiento, no? I bé, sí que és cert que jo crec que la repressió, tot i no ser l'únic factor una mica que va acabar diluint aquell moviment ocupa tan prolífic, va ser un factor bastant determinant, perquè al final mina les capacitats, mina els ànims. Però bueno, és una altra cosa que jo volia apuntar és que el moviment d'ocupació i la idea de, sobretot d'alliberar espais abandonats que no tenien ús i tal, és curiós com i ho vam viure, no?, en aquella època, tenia les simpaties de quasi tots els sectors de la societat, inclús de bueno, jo recordo a les meves tres detencions que jo vaig tenir, a totes tres policies van tenir converses amb mi en els quan deia que ells l'ocupació la veien molt bé. No, però el que passa que ahí lo que pasaba es que había gente que era mala, ¿no? Pero que la idea de ocupació va ser una idea que jo crec que tenia les simpaties d'amplis sectors, no?, de la societat. Bueno. Sí, jo afegiria que la repressió, dissimplíem el concepte de repressió, no només el que fa l'aparell policial i judicial, sinó els límits que, no?, que ens posen i que ens posem a l'hora d'actuar, d'imaginar, d'intervenir. I pensem també tot aquest moment de l'ocupació, no només com l'ocupació d'edificis, sinó com una reconquesta dels carrers i de l'acció contínua al carrer, no?, que és això, podries posar en una plaça i començar a fer coses des de qualsevol lloc. És a dir, hi ha una vida de carrer molt intensa, no?, que la vivim molta gent que no estem vivint a les cases ocupades, etc. Si sumes aquestes dues coses i fas, no?, el viatge fins avui, el que ha passat a nivell repressiu dins nostre també és molt gran, eh? O sigui, és molt fort, i perquè això és una de les coses que, i ho podem analitzar, diguéssim, més objectivament, tota la suma de lleis que van, no?, sumant-se i multiplicant-se, des de la llei terrorista fins a la llei Mordaza, però també la normativa cívica, que a Barcelona canvia absolutament les maneres de poder estar al carrer, fins i tot fent accions, diguéssim, oficialment no violentes, no?, penjar un cartell, ara perquè tenim Twitter, però clar, imagina que no tinguéssim Twitter, no pots penjar un cartell, no pots, o sigui, res, però és que ja ni hi pensem, és increïble, no?, ja ni hi pensem, no?, una enganxina, on quan vam presentar el Ciutat Princesa vam fer unes enganxines rodones amb unes frases i vam acabar la presentació fent sortir a la gent junta, tota la gent que havia vingut, també era gent molt diversa, no es coneixia entre si, molt, des de parells meus, fins a activistes, a fer una deriva junts pel Raval, no sabien on anàvem, vam acabar a l'Àgora, Juan Andrés, amb unes enganxines rodonetes així, que tothom que es van repartir, i que perquè la gent les anés enganxant, o sigui, d'una enganxada, no? No amb cola i escombres, sinó d'unes enganxinetes així. Ah, jo va haver un moment que vaig veure, pensava que vindria poca gent, va venir molta gent i molta gent es va sumar a fer l'acció i va haver un moment que em va agafar por, o sigui, vaig pensar, el rastre que hem deixat d'enganxines, agafat amb la llei a la mà del que es pot fer i del que no es pot fer, és ja, diguéssim, reprimible d'una manera, encara que sigui econòmica, que et paralitza també durant un bon temps de fer. Clar, això, quan ho penses en el que ha passat, que ha deixat, que els autolímits que hem anat interioritzant per l'efecte, no?, d'una penalització de qualsevol mínim gest, aquesta sofisticació que tu deies, no?, és que poden passar coses molt greus, però és que poden passar contínuament coses que ho aturen tot, no?, que ho paralitzen tot, i després que hem passat a percebre
o s'ha passat a percebre, potser els que estem aquí no, però s'ha passat a percebre com a condemnable socialment, així des d'una percepció social de lo que és l'acció directa, gairebé tot, eh? O sigui, quasi tot el que hem fet en aquests anys, ara la mateixa gent amb qui ho faríem no ho veuria bé. I aquí hi ha el tema de la violència pel mig, què entenem per violència, què no entenem per violència, o sigui, aquesta simpatia, tu ara toques un vidre de no sé on, s'ha acabat la simpatia, però amb molts dels propis, no? Molt fàcilment. No? I aquesta cosa s'està justificant contínuament, no, no és violent, no sé què. Està fet de por, està fet perquè han canviat les percepcions de què és no? L'antagonisme ha fet acció. O sigui, jo crec que aquí hi ha un tema seriós. L'altra cosa que us volia comentar, però crec que ho deixaré per un altre dia, és el tema de, no, de la territorialització d'aquestes lluites, no? És a dir, en aquell moment, o almenys, per exemple, des d'aquí del barri sí que ho vivíem així, quan teníem tot, nosaltres treballàvem al barri i volíem transformar el barri. I de fet, doncs, era un moviment força territorialitzat, no? És la meva opinió, també. Però crec que ens ho saltarem, això. Passem de cicle, no? Després, doncs, ho deia... M'has fet pensar, no?, que ara doncs, hi ha uns tios que estaven a sobre d'un cotxe dient a la gent que marxés, que els acusen de sedició i de rebel·lió. Vull dir que, això de la sofisticació és, en plan, no?, és el màxim. No? I això em porta també una mica al present, no?, en el sentit de dir, ostres, malgrat totes aquestes lluites superpotents que hi ha hagut en aquesta ciutat, des de l'ocupació, la mobilització, el moviment contra la guerra, el moviment per un habitatge digne, contra l'especulació, contra la normativa cívica que tu recordaves, el 15M, ara doncs, tot això del procés i tal, com pot ser que cada cop sigui més difícil viure en aquesta ciutat? Com pot ser que els pisos cada cop costin més? Com pot ser? És la gran pregunta que segurament no té una gran resposta, sinó microrespostes que hauríem d'analitzar, no?, en les pràctiques dels propis moviments socials. No? Però jo us convido a entrar una mica en l'actualitat i a la lectura d'aquell passat, una mica sota aquesta perspectiva. No? Com pot ser que amb totes les lluites que hem fet i que seguim fent i que segueixen fent i que aquest llegat, jo estic segur que sí, que es tradueix, com deies tu, Sònia, en moltes de les pràctiques que avui en dia sí que són habituals, és a dir, hi ha una capacitat d'autoorganització en aquesta ciutat, doncs, que ho vam poder viure, per exemple, l'1 d'octubre, malgrat fos un tema totalment diferent. I és un pòsit que ha quedat i que segurament a final dels anys 90 no existia. No? És a dir, podem analitzar molta part d'aquest llegat, però malgrat això, cada vegada viure en aquesta ciutat és més difícil i cada vegada el neoliberalisme és més rampant quan ja pensàvem que ja inclús havia acabat. No? Llavors, bueno, com viviu el moment actual, no?, des d'haver viscut, doncs, tots aquests cicles de protestes, totes aquestes pujades i baixades per les corbes, no?, doncs com ho viviu ara? No, a veure, us donaré una exclusiva. L'Ada Colau no estava al Cine Princesa. És que jo em trobo molta gent que s'ha convertit en un referent tal al Cine Princesa, que hi ha molta gent que diu que estava al Cine Princesa. I em trobo gent que em diu que ha parlat amb altres que li diuen que van estar al Cine Princesa. Dic, bueno, érem 22, vull dir, com es deia? No, vull dir, no hi ha molt marge. Però el que volia dir és que en relació a això que dius, bueno, l'Ada Colau una mica més tard sí que hi va ser, no just al cine, però un parell d'anys més tard. En relació a això que dius, jo crec que la ciutat de Barcelona, els últims, bueno, històricament, sempre, però les últimes dues dècades ha viscut molts moments que han estat entre la protesta i la revolta, entre la cosa simbòlica i testimonial, intentar ocupar espais de vida més estables i fer pols al poder forts, no? I el poder també ho ha llegit, això també ha entès
Hi ha hagut molts articles a La Vanguardia de, no?, grans opinadors i grans pensadors de la ciutat que viuen a Per Diagonal, que han fet referència durant alguns moments d'aquestes protestes revoltes, doncs a la capacitat de fer polsos a subjectes molt poderosos, a lobbies, no sé, em vindrien mil imatges al cap, no? Des del dia que se li van trencar els vidres al Círculo Ecuestre fins a quan es va ocupar l'edifici de Banesto a Plaça Catalunya. Bueno, hi hauria mil i un moments de transgressió que estaven entre la protesta i la capacitat de subvertir, que anava més enllà i que posava contra les cordes realment la capacitat repressiva de l'Estat, de l'administració, la reocupació de la Plaça Catalunya quan la van desallotjar amb el 15M, bueno, moments d'energia i de potència col·lectiva que el poder ha llegit des d'una certa por. S'han sentit desbordats, no? Només llegint els informes policials que van redactar posteriorment alguns d'aquests esdeveniments, veus com ells llegeixen i com entenen la capacitat col·lectiva d'aquelles protestes, no? I per tant, bé, el fet de no haver guanyat, no sé ben bé què hauria significat el guanyar algunes d'aquestes batalles, potser té a veure amb la repressió, la capacitat de reprimir-nos i de defensar els interessos d'aquests lobbies, d'aquestes minories benestants de la ciutat s'ha sofisticat molt al llarg d'aquests anys. És a dir, per donar-vos una xifra, que als anys, quan hi ha el desallotjament del cinema Princesa, a la ciutat de Barcelona, en total, entre tots els cossos policials, hi havia 200 antidisturbis. Vale? 200 antidisturbis, quan parlem d'antidisturbis, bueno, sense proteccions i molt mal equipats de la Policia Nacional, de la UIP2 de la Policia Nacional. Actualment, només a la ciutat de Barcelona, entre la Guàrdia Urbana, que no ha dissolt els antidisturbis, encara que ho digui La Vanguardia del Periódico, els Mossos d'Esquadra, les unitats de l'ARRO i de la Brimo, i les unitats de les UIPs, i les de la Guàrdia Civil de l'Avinguda Madrid, i les... entre tot això n'hi ha més de 1.000 antidisturbis, només destinats a la ciutat de Barcelona en l'actualitat. Per tant, estem parlant de que el sistema, tota la maquinària que defensa un statu quo econòmic, d'això estem parlant, de la distribució de la riquesa, de la defensa d'aquesta distribució injusta de la riquesa i de la defensa d'uns interessos d'uns senyors, principalment senyors, perquè la majoria són homes, que lideren i controlen una sèrie d'espais de poder de la ciutat que ja manaven durant el franquisme i que han continuat manant darrere de l'administració pública en l'actualitat. Doncs s'ha sofisticat molt aquesta capacitat repressiva i ha posat en dificultat a l'activista en moltes ocasions, no? I ha generat divisions, ha generat diferents línies estratègiques d'actuació, confrontació amb els models d'aquestes línies d'actuació també dintre dels moviments, i posteriorment doncs també doncs l'última etapa de l'entrada a l'administració de persones que estaven amb nosaltres als moviments fa 20 anys. Això, aquesta entrada a l'administració, doncs es pot llegir de moltes maneres. Hi ha gent que pensa que és el mal menor, que estan fent el que poden i que millor que hi siguin ells que no que hi siguin nosaltres, però també es pot llegir com una forma d'adaptació de tota la maquinària capitalista de la ciutat per apaivagar, per tranquil·litzar, per moderar,
per silenciar aquesta, aquest moviment de ràbia i de resposta davant d'aquestes injustícies. Probablement les dues coses estan passant al mateix temps i bueno, i haurem de veure doncs, com evolucionen, no? Sí, jo sí que he de respondre així una mica ràpidament perquè jo crec que és on arribem on no tenim totes les respostes, per sort, però jo diria podem llegir i entendre, i jo de fet fa un temps i potser per això vaig necessitar escriure Ciutat Princesa, podem sentir que totes aquestes esquerdes que deia abans, no?, que s'obren a finals dels 90 a diferents llocs de diferents maneres i que expressen aquests altres mons contra aquest món, no han arribat a fer-li ni pessigolles al capitalisme global. Aquesta seria una lectura, doncs és que no li vam tocar ni, no? ni la panxa i per tant, doncs, jope, això com pot ser, no? Tant que s'ha fet, tant que s'ha patit, tant que s'ha inventat, tant que s'ha creat, tant que s'ha tot, tant positiu com en diu, i el món està pitjor que el que haguéssim potser fins i tot imaginat en aquells anys, en molts aspectes, si l'analitzem objectivament a nivell de ciutat, vivenda, etc., tu deies ara, però també això, no?, de desigualtats globals, de guerra permanent, de destrucció ambiental, que ja no és només ecològica, és de la vida mateixa, no?, totes les seves dimensions. Ara, jo, a mesura que passa també l'esforç de pensar-hi i a mesura que venim avançant, començo a veure d'una altra manera. És a dir, jo penso, i una mica en la línia del que tu deies, que al revés, és a dir, l'antagonisme que comença a emergir a final dels 90 i que va agafant diferents formes, que si les mires cada una d'elles poden semblar inconexes, però no ho són, no? Des dels moviments globals, els fenòmens locals, no? A territoris molt diferents del món, diguéssim, són un inici de revolució prou potent, i revolució llavors s'ha de dir en un sentit diferent que potser, no?, com l'havíem entès en temps anteriors, és un inici de revolució com prou potent com perquè el que estem vivint ara sigui una contrarrevolució amb totes les lletres. O sigui, no és que el neoliberalisme o el capitalisme global ha seguit el seu camí tan feliç i només l'hem molestat una estona, és que ha reaccionat i molt fort. I jo crec que és això. Per tant, hem de també no valorar per autosatisfer-nos, sinó valorar per entendre el sentit del que estava passant i per tant també el sentit de les lluites que segueixen havent-hi en tots els àmbits de la vida, perquè ara ja a més és de la vida, ja no és ni tan sols d'aquí o d'allà, no?, sinó en totes les escales, no?, des de la planetària fins a la vida psíquica i, no?, i física de cada un de nosaltres. I jo crec que aquest és l'escenari, o sigui que sí, jo diria que li fèiem, no aquests tots nosaltres, en aquests nosaltres amplis que podem dibuixar aquest moment, li fèiem més por, que no és només por en el sentit, sinó no, que hi ha i hi ha, però de forma recollida i destruïda, però aquests mons que no cabien en aquest món de la globalització van ser una amenaça real i jo crec que ho segueixen sent de moltes altres maneres, però clar, sota una clatellada múltiple, no?, en molts aspectes i sota moltes amenaces que són les repressives, però que són per mi també la gran resposta contrarrevolucionària que li hem posat el nom de crisi i que tots sabem que no és una crisi, que és una resposta brutal, no?, també de precarització de les vides, d'expropiació, d'expoliació, de reapropiació de, no?, de recursos, en aquest cas per part del capital i per part de les classes privilegiades, i en això estem. Per tant, si ens situem així, diguéssim, és un escenari no de derrota o d'irrellevància, sinó de resposta contrarrevolucionària dels poders a diferents plans, que per tant ressignifica una mica el lloc de les lluites actuals, no?, segurament cap a dinàmiques que necessiten també de molta autodefensa, no?, i de molta resistència per poder d'alguna manera seguir experimentant el sentit de fent vivibles aquests, no?, aquests mons que emergien en aquells moments i que crec que són els que ens segueixen convocant. Però la meva lectura és aquesta.
Bé, bueno, jo penso que els tres estem bastant d'acord en aquesta visió. Jo, bueno, quan el Marc preguntava per què cada vegada els pisos són més cars, perquè bueno, la meva humil opinió és perquè, bueno, jo crec que el monstre és molt gran, però bueno, també vull fer un llançament a favor d'una lectura positiva en el sentit que jo crec que els moviments socials seguiran naixent, i els moviments socials, al igual que la matèria, no es destrueixen, jo crec que es transformen i això continuarà passant, i ja avui es veu, no? Igual els moviments socials de fa 20 anys ja no són els mateixos, però jo crec que n'hi ha tants o més que treballen igual. Jo crec que ara el cooperativisme, per exemple, es pot dir que és un moviment social, jo sí que ho crec, que ara pren força i que dona resposta a, pues això, a aquest problema de l'habitatge també. Llavors crec que això, bueno, jo vull fer un llançament a favor d'una lectura positiva, no? En pes d'això. Però bueno, que sí, que el monstre és molt gran. Bé, jo també vull intentar respondre a la meva pròpia pregunta. Crec que també és fonamental, d'alguna manera, quan ocupàvem, i ara parlo de l'ocupació per això, d'alguna manera també resolvíem materialment unes necessitats que teníem un conjunt de gent, no? Per entendre'ns, d'habitatge. Jo tota la vida me'n penediré d'haver deixat d'ocupar, perquè ara soc un primo que paga el lloguer i, vamos, estic a punt de que m'expulsin del barri, no? Però bàsicament tornant, no? És a dir, érem un col·lectiu de gent que resolvíem una necessitat material, que en aquest cas era un sostre, era una vivenda. Jo, la meva resposta és que segurament no hem canviat tot això, estic molt d'acord amb tota la lectura que heu fet, és una reacció, no, del sistema quan veu amenaçat, no? I és una mica com ara l'espanyol al feixisme, no? És a dir, se sent amenaçat, apareix el feixisme, emergeix el feixisme que ja existia, no? Que ja hi era, no vol dir que n'hi hagi més, vol dir que emergeixen perquè es senten amenaçats en els seus privilegis. Per mi, d'alguna manera, el que una alternativa, si, que és una alternativa, la pròpia paraula ho diu, no? És una altra manera de viure, no? És una alternativa al capitalisme, passa per resoldre les necessitats d'una manera diferent. És a dir, de produir unes condicions materials diferents, d'una forma alternativa, sense lucre, sense explotació, d'una forma ecològica, etc. etc. I crec que això és el que segurament els moviments com l'ocupació tampoc vam saber fer, perquè materialment no vam resoldre les necessitats de tota la població, ni s'oferia això ni podíem oferir-ho, no? Llavors, una mica amb la línia aquesta de l'economia social i solidària i del cooperativisme, no? Que és pràcticament una economia per resoldre i satisfer necessitats, doncs el que hem de fer és que el màxim de gent possible es generalitzin aquestes pràctiques i assumeixin com a pròpies aquestes pràctiques, i per tant autoorganitzar les condicions de producció dels recursos necessaris per viure d'una altra manera, d'una manera diferent. I jo crec que aquest és el gran repte que ni l'ocupació ni tots els moviments que van venir després van saber resoldre. És a dir, la gent, ja no parlo a nivell històric, sinó que parlo a nivell biogràfic. Si mires els companys i companyes, doncs, que ja no estan aquí perquè estan en una tabula fora o, no, amb la mobilitat aquesta metropolitana que tenim, doncs és, no vam saber resoldre aquestes condicions materials, no vam saber resoldre la satisfacció de necessitats més enllà dels anys de la joventut, no, dels 18 als 30 o el que sigui, no? És a dir, si tu comences a tenir descendència, no, per exemple, doncs, ostres, hem de crear noves maneres de respondre i de satisfer materialment aquestes necessitats noves, no? I segurament, doncs, com a moviment d'ocupació en concret, doncs, ho vam saber fer en alguns casos, perquè jo recordo alguna gent que era més edat que ocupava també, no? I que eren companys i companyes nostres, però no ho vam saber fer per tota la població. A mi molts cops el que em fa por també de l'economia social i solidària i del cooperativisme és això, que no sigui una alternativa generalitzable a tota la població, i especialment a la gent amb baixos ingressos, és a dir, especialment a la gent de classe treballadora. I jo crec que és una lectura que hem d'insistir
i que hem de persistir i que hem de fer doncs, que no? entre tots intentar subvertir aquesta satisfacció de necessitats materials d'una altra manera. Bé, amb el context actual, no? doncs, clar, trobem ja no amics i amigues i companys i companyes, sinó jo crec que s'han introduït tota una sèrie de pràctiques amb tot això del que s'ha anomenat assalt institucional, no? aquesta revolució municipalista que havia d'arribar i havia de ser l'hòstia, i bueno, jo crec que a més s'ha quedat amb una de cal i una d'arena, no? per mi, sota la meva perspectiva. Han canviat molt les dinàmiques també dels propis moviments, les necessitats, no? potser, no sé, demanar subvencions, per exemple, abans era impensable, no? per, un, no sé, doncs per canviar es mateix i encara ho segueix sent, segurament. Esperem. Però per molts altres doncs és una realitat, no? I això doncs, forçosament també ha canviat la perspectiva. No? Llavors, i a mi el que em fa molta por també és que moltes vegades des de la pròpia institució i segurament des dels propis moviments no responsabilitzo només a la gent que ha decidit fer aquest salt, sinó molts cops no s'ha sabut marcar el límit. No? D'on acabava una cosa i on començava l'altra. I això va passar, el que ha passat és que la institució, l'administració municipal en aquest cas, ha acabat cooptant, ha acabat colonitzant molts dels nostres espais. I sobretot, ja no només colonitzant els nostres espais, sinó colonitzant la nostra mirada, la nostra perspectiva. I parlo des de mi mateix, és a dir, no estic expulsant les puces a ningú. No? Llavors el que volia preguntar-vos és si aquesta mirada de govern, aquesta mirada institucional metropolitana es pot fer compatible amb l'antagonisme? No? Quan dic antagonisme em refereixo a algo totalment contrari al model capitalista de producció o al model estatal de govern i d'administració. No? És a dir, és compatible una mirada des d'una administració que vols governar lògicament? No? És de les primeres coses que va dir l'Ada Colau va ser aquesta, no? Jo governo per tota la població. No? Doncs, bueno, governar per tota la població vol dir que et canvia la perspectiva. És compatible aquesta mirada amb els moviments? Sí? No? Jo crec que hi ha gent que ho fa i que ho fa bé, sincerament. O sigui, jo crec que hi ha gent que ho sap fer, d'altres no en sabem tant. En aquest anàlisi, una mica volia preguntar també si tot això, no? Des d'una perspectiva també d'autonomia clàssica i tot això, doncs lògicament ens ressona molt el tema de la transició, no? que ja vam viure doncs, els nostres pares i mares, no? doncs tot això ens ressona molt, no? almenys ens sembla que ja ho hem, almenys que els que ens ho sabem a nivell teòric, no? no a nivell pràctic ni vivencial perquè no ho vam viure, ho érem molt, molt petits, però si tot això ens ressona a la transició, com podem superar aquesta pinça que ells no van ser capaços de superar quan segurament hi havia un nivell de mobilització molt alt, que era aquesta pinça entre la repressió i la recuperació, no? que hem parlat també moltes vegades durant tots aquests anys. No? Serien bàsicament aquestes dues preguntes. És compatible la mirada d'administració amb l'antagonisme? I això en relació a la transició, com podem fer variar el decurs de la història per canviar al final, que és simplement l'apatia, l'heroïna dels anys 80 i tot el desert, no? Dèiem per aquí que potser aquesta la podem intentar respondre tots, no? Perquè és el... Però... pot ser un motiu per obrir també la paraula una mica més compartida. Sí, esteu miradíssims, a participar. Sí. Fa estona que ens cap a la llengua, eh? Per això, jo crec que és l'ocasió perfecta perquè assalteu el micro... Hi ha algú que digui una idea? No us talleu de parlar, que ens coneixem tots, bueno, tots no, però com a mínim veig 15 cares que estan encantadíssimes de respondre aquesta pregunta i no estan aixecant la mà. Bueno, intenteu respondre-la a vosaltres i després obrim. Quina era la pregunta? Quina era la pregunta?
Sí. Jo, ja som que aquí hi ha gent que pot respondre a aquesta pregunta molt millor que jo. A mi, respecte a com has plantejat tu la pregunta de si és compatible la política institucional, no? Com has plantejat? La mirada. No? La mirada, sí. A mi, jo també penso, com tu, que hi ha gent que ho fa bé, que sí. A mi el que em preocupa d'això és que el que ens transmeti a la societat en general és que aquesta és l'evolució natural. A mi això, aquesta idea a mi em preocupa, no? Que el que quedi és que l'evolució natural és passar de moviments socials a política institucional, no? Perquè jo crec que és una idea negativa. Que això és el que quedi, com a evolució natural, és una forma més, no? Pot ser una forma més, hi ha gent que ho pot fer bé i hi ha gent que... Jo som personalment partidària més d'una altra cosa, però un poc, bueno, volia llançar més, sobretot més aquesta idea, no? De que no és, si, no, que, el fet de que, bueno, això, gent com la de Colau, gent que ha sigut militant en moviments socials, ara estigui a la política institucional, això ho quedi com que és lo normal, no? El que ha de ser, no? El trajecte, no? Sí. A veure, clar, és que és molt complexa aquesta pregunta, però si es pogués arribar a gestionar una administració pública en la que poguessis escollir quina part de l'administració interessa socialment i quina part desmantelles, i a quins subjectes de la societat ningú administra res per ells perquè segueixin disfrutant dels seus privilegis i de les injustícies a l'hora de repartir la riquesa, però clar, aquesta administració pública no existeix. L'administració pública que hi ha ara mateix està pensada, estructurada, definida perquè sigui, doncs, perquè tingui els mateixos drets, bueno, no els mateixos, no. O sigui, que l'administració hagi de defensar de la mateixa manera els drets d'una persona que està en l'atur i que no té habitatge que els drets d'un empresari multimilionari que viu en certes condicions, no? O sigui, l'administració ha d'escoltar la veu de tothom de la mateixa manera. És el que s'està trobant molta d'aquesta generació que arriba ara a l'administració, que han d'escoltar la veu de tothom, que han de ser equidistants entre els que tenen situacions de precarietat extrema amb els que tenen situacions d'opulència extrema. I clar, això, des del meu punt de vista, doncs, no és compatible amb una trajectòria de lluita transformadora, de voler doncs aconseguir condicions de vida dignes per tothom. No és compatible, hi ha una incompatibilitat des del punt de vista de com està definida, estructurada i pensada l'administració, que és una administració que de fet es gesta i es defineix a partir de criteris i de models que ja venien del règim franquista, que ja venien... El que es fa és una adaptació, però certs subjectes o certs protocols de gestió de l'administració segueixen absolutament aquests criteris, no? Perquè hi ha tota una sèrie d'espais de presa de decisió o de participació on els lobbies tenen molt més poder i molta més presència que no pas la ciutadania anònima d'un barri o d'un aspecte sectorial o temàtic de la ciutat. Per tant, hi ha una sèrie de poderosos de la ciutat que, encara que hi hagi hagut una transformació en la marca política que governa, doncs segueixen tenint la mateixa presència, el mateix poder, el mateix... Vale, probablement ara mateix doncs, el Conde de Godó està molt obsessionat en que... No sé si el Conde de Godó, no, el president d'Akbar està molt obsessionat en que l'Ada Colau el rebi perquè no s'hi ha volgut reunir des que va arribar a l'Ajuntament, tal. Però més enllà de la qüestió més anecdòtica,
probablement tots aquests grans senyors dels lobbies del poder de la ciutat segueixen amb un status quo molt similar al que hi havia abans d'aquest canvi de govern. No hi ha una gran diferència. Per tant, la maquinària jurídico-administrativa està pensada, està definida i està estructurada per defensar que l'estatu quo es mantingui. Val la pena trencar-se les banyes per intentar modificar aquesta maquinària o per ficar alguns pedaços que millorin les condicions de vida d'algunes persones de la ciutat? Pues, bueno, no ho sé, potser sí que val la pena en relació a algunes situacions, a alguns barris i algunes condicions específiques. Ara, això és una transformació de la ciutat, s'han capgirat els valors que abans tenien prevalença amb els que tenen ara. No hi ha hagut una transformació. El que s'ha produït és una mena d'intentar fer algunes coses que no s'havien fet en altres moments, però que no modifiquen l'estatus quo de la ciutat en absolut. Ara, ja, així ja llancem el micro i no cal que torni, només un parell de punts. Jo crec que el moment aquest, no, que es dona el salt a les institucions per part de molta gent sota plataformes i partits i noms diversos, rep un cert aval, diguéssim, a vegades en forma de silenci o de no crítica, etc., de molta gent dels moviments, etc., per una raó molt concreta. No és només que siguin companys, sinó que a més no és un moment de culminació d'una trajectòria política, sinó que és un moment que s'entén com de, diguéssim, sota el signe de l'urgència, no? La paraula rescat, no? Que va ser una mica la que va planar sota la de... Per què? Perquè la suma de crisi i corrupció feia que, doncs, dia que passava, dia que se saquejava tot el públic, no? Tot allò que també amb el 15M, per exemple, vam saber dir que el públic era comú, no? Que no era una cosa que l'Estat regalava, sinó que eren precisament el fruit de moltes conquestes, de moltes lluites i de moltes realitats doncs que les classes populars i treballadores havien fet seves, encara que fos sota monopoli de l'Estat. Doncs aquesta operació de rescat, que en un moment fa que, no, no, que hi vagin uns quants, no? Encara que es llegeix diferent, crec que això seria, diguéssim, un punt diferent respecte al relat transició com a moment d'arribada, no? Clar, i què passa perquè aquí l'administració, com que t'ho has descrit molt bé, i després un element que per mi és el malèfic de tot, no? És el sistema de partits. O sigui, que no és només les institucions, perquè institucions són moltes coses, no? I doncs els mestres també treballen a les institucions, i els metges, i els aquí, i moltes... O sigui, treballem amb molts tipus d'institucions que a més volem defensar, etc. I tot això és institucionalitat, també tots aquests temes que parlàvem fa anys, quins tipus d'institucionalitat, per què no és d'ells, per què és nostre, etc. Però el sistema de partits, per molt que ens inventem, o s'inventi, perquè jo és que no m'hi veig ni 3 segons, però el sistema de partits és molt malèfic, o sigui, és el mal fet màquina, no? de relació, fins i tot entre gent que suposadament pensava que podia revertir-lo. No? Jo aquí sí que veig que és un límit, no? Sistema de partits, que vol dir eleccions, que vol dir no sé què, que vol dir un tipus de relacions. Jo veig molt poc marge d'acció dins del sistema de partits. I per això hauria de distingir com un moment diferent al... No? No, per no dir tot, institucions, tot, no? hi ha moltes realitats dins d'això. Ara, que passi, no, pel sistema polític com a, no, l'únic codi de validació, de legitimació i d'accés sigui a la màquina partidària electoral, jo crec que això deixa molt poc marge, o almenys durant molt poc temps, el que es pugui fer des d'aquí. No? I ara sí que... Hi ha diverses de sota no, però no arribarem al final. Pues... No, no te falta micro. Tu tienes un micro incorporado. Yo creo que lo que se rescata, sobre todo, es justamente las instituciones y la administración y el Parlamento últimamente. Yo, ¿no? Comparábamos a la Ada Colau como el Papa Bergoglio, que en un momento que la Iglesia está
súper en hora baja el Vaticano y la Iglesia, lo que lo rescata son figuras como el Papa Bergoglio, que en este caso la Ada Colau hace el mismo papel, digamos, de rescate de esas instituciones o de Barcelona en Común. Yo esto lo veo clarísimo, ¿verdad? Porque tengo mucho aún el espíritu del 96 y tal, y a veces me pregunto por qué no se ve tan claro. Y pienso que ese discurso que he escuchado un poco es parte de, responsable de esto. Es como una bisagra entre esas instituciones que yo las veo como completamente alejadas y antagonistas a nosotros, y lo han demostrado para mí, no tengo hoy el tiempo de explicarlo, y un movimiento anticapitalista es bastante claro. Y bueno, la cuestión esta de un discurso bisagra que intenta coger las dos cosas es peligroso para mí en ese sentido. De todas maneras, para no solo criticar esa cuestión de la bisagra, yo creo que, ahora yendo un poco a los 90, sí que hubo compañeros y compañeras que hicieron en aquel momento como de bisagra de un movimiento muy autorreferencial, más libertario, ocupa y sumiso, con otros muchos movimientos que estaban habiendo en la ciudad, y en ese sentido, en aquel momento, como se quedó en el ámbito de la acción directa, para mí fue positivo y fue una de las causas que hizo crecer lo que sería la fase más tribal, que es del 90 al 96, y lo que vendrá luego más como movimiento en el del 96. Yo lo llevaría hasta el 2004, porque englobaría la cuestión, está bien lo que decía Jesús, de más autónomos sí, pero yo creo que no solo en la jornada aquella del 99 aquí en el barrio de Sanz, sino en lo que es el movimiento antiglobalización y cómo ahí supimos tener nuestras estructuras, nuestro espacio y nuestro discurso, aunque no eran movidas iniciadas por nosotros quizás, sino por... Sí que supimos mantener un espacio, ¿no? El estatus fatal, aquel periódico es un ejemplo, o aquellas jornadas también, y por eso yo lo llevaría, esa lucha, ola de luchas, hasta el 2004. Yo creo que la victoria del Zapatero es, entre otras muchísimas cosas y responsabilidad nuestra, también lo que nos desmoviliza. Y recuerdo que había gente desesperada en aquel momento también por intentar convencernos de por qué era necesario votar al Zapatero, sacar las tropas de Irak y sacar al PP. Un poco con el mismo discurso desesperado que decían que votáramos al lado por la autoridad. Bueno, yo así, y voy acabando, creo que una cosa importante es que sobre cuando recordamos a aquel periodo de lucha, es saber que viviremos otros, y yo creo que más fuertes, no con la misma juventud o pasión, porque es verdad que en muchos no coincidió con la juventud y eso marca unas características, pero que yo creo que sí que serán acontecimientos igual o más relevantes que entonces. De hecho, desde la ocupación del banco de 2010, de la huelga aquella, hasta lo de Cambias, son 4 años de mucha efervescencia que también para mucha gente, por ejemplo, que se inició con lo del Plan Bolonia, también es otra ola de lucha muy importante, y muchas coordinadoras, y mucha presencia en la calle, y mucha acción directa. Eso también, yo creo que tenemos una responsabilidad al hablar de esa época y recordar, de nunca desmarcarnos de la necesidad de acción directa ahora, acción directa en un sentido amplio, ¿no? No solo decir, bueno, es que en los 90 hacemos esto, tal, tal, sino ahora también sirve, es la única manera, digamos, en el sentido amplio, y estamos en un espacio que lo demostró, ¿no? En Cambia, digamos. Bueno, de momento eso. Igual no tengo Bueno, jo he demanat, ho he aixecat la mà, jo he dit que tinc aquí per acusar,
perquè ens optava una mica tot el llenguatge que tenim a la taula. Treu temes molt interessants, però no entrava-ho. I sent valents com heu sigut i seguiu sent, ens optava. Pensava en el Jesús, ara una brometa. Hòsties, parlava de l'administració. Administració. Això és un neologismo d'ells mateixos. Això se li diu estat. Parlem de l'estat. No, és que amb el discurs ens estem perdent també amb aquestes coses i amb els cares d'afrontar el que ve. Vull dir, nosaltres mateixos, jo crec que Manina ho deies molt bé, quan el Jesús explicava del 200 hem passat a 1000, no? La repressió aquesta ens arriba un poco, ens arriba a la psique. A la Marc també ho explicava i la Sònia també, no? Estem o no? Amb subvencions sí, subvencions no. Doncs collons, jo per sort estic jubilat, vist com un poble neorural, ho explico tot això, tenim una batalla, perquè allà tot deu, també de la Xes i tot això, ens presentem o no ens presentem a les eleccions, però jo és un poble petit, però ens cal prendre una decisió, jo crec que cal prendre un altre cop una decisió, no, és que ens assemblem als sociòlegs aquests, hòsties, és que el món és molt complex, hòsties, qui no l'arreglarà tan, tan complex que és? Bueno, en fi, m'ha vingut això. Podria dir més coses al respecte, però em quedo amb això, una mica de gosadia. Una mica de gosadia, sense entrar en el rodi, és, es pot reemprendre? Bueno, en fi, jo he viscut, encara que era molt jove, la primera transició, i és com aquesta segona transició. O sigui, si la voleu eliminar, la elimineu. Però és, molta gent sortirà del moviment social, que si puja el carro, i etcètera, etcètera. Sigueu valents també dient això. O sigui, la segona transició és això. Una gent que és neo-socio-democràcia, que ens està venent una moto i nosaltres la traguem. Tenim capacitat? Això és una altra història. Potser no tenim capacitat. Però que l'invent que ens han fotut és aquest. No, ni os vaya a ser. Ni miles, ni viviendas. Joana, tu també tens un micro, carinyo. Hola. Yo puedo hablar sin micro, pero bueno, no voy a hablar tan bien, ¿eh? Y tampoco voy a dar ningún tipo de respuesta. Bueno, yo he vingut aquí porque vull estar a prop de la Xunga, básicamente. Y para dedicarle la charada a l'Aurora, que es va morir, l'Aurora del Cinema Princesa es va morir aquest estiu, por no estar muertas, penya, por todas no estar muertas. Bueno, jo no sé com es fan aquestes coses, però vull dir un parell de coses que m'han sortit com... Bueno, primer, que m'està agradant molt el llibre de Ciutat Princesa, que he començat a llegir, que m'ha agradat molt sentir-vos a totes, que avui m'he quedat sense feina, bueno, m'han dit que em quedo sense feina un altre cop, que el material segueix sent un problema per moltes, fins i tot per les que estem enxarxades, i com coses que a mi m'interessa com recuperar dels 90 o d'aquella època i tal, jo també era molt joven, jo també me politicé i volví a nacer o arrel de tot aquest cicle, però crec que nosaltres no vam inventar res nou, nosaltres vam recollir un fil, no? Jo tinc la sort d'haver tingut a la família sanguínia i no gent com en Joan Conesa i com tota aquesta gent, i crec que nosaltres molt intuïtivament i per sort ens vam trobar amb... Bueno, resseguint un fil que havia estat matxacat, no? Que havia estat arrencat, que havia estat reprimit, sepultat, no? Durant 40 anys, i que tot això ens va sobrepassar, o sigui, a mi em va sobrepassar, i a moltes de nosaltres jo crec que ens va forjar i ens va sobrepassar. I per això, per exemple, la manifestació del Cine Princesa, jo crec que hi havia una ràbia, no? La manifestació després del desallotjament del cinema ocupat, hi havia una ràbia que ens precedia, que ens sobrepassava i que jo, com a mínim, he trigat uns 20 anys a ubicar, i encara no sé si l'he ubicada del tot, no ho sé. La ràbia i després tota l'alegria que hi ha al darrere i tot el que es construeix. Llavors, hem tingut la sort de construir-nos en comunitat amb tot això. O sigui, jo crec que hi ha un amic trotskista que el feien fora en aquella època quan muntaven la parada de la gent de lluita, muntaven parada a la universitat i els feien fora i no sé què i no sé quantos, i jo l'estimo molt, i em deia, no, vosaltres sou el partit del sense partit, no? Doncs jo crec que nosaltres hem tingut la sort, la generació aquesta,
com d'assumir un compromís integral molt més potent i molt més transformador que el d'una estructura de partit o de sindicat, no? Convencional, però que podia ser, potser podia semblar-se al que va viure la gent que lluitava durant la dictadura, no? Amb totes aquestes estructures de supervivència. Llavors, a mi és el que m'interessa. Jo crec que nosaltres hem generat comunitats i estructures que ens ajuden a sobreviure, que no podem resoldre-ho tot, perquè si ens entestem a intentar resoldre-ho tot, ens estem demanant coses que són, que sobrepassen per molt les nostres capacitats. Per començar vam generar tot un moviment pel dret a la vivenda digna, és molt reforma el que digo, jo és que soy reforma libertària i feminista i un montón de coses a la vez, que se va ser, saps? Vull dir, vam generar tot un moviment que dignament ha anat tirant endavant, no? I crec que una de les coses que ens va aturar i no s'ha parlat d'això o que ens va limitar va ser el rotllo identitari i el gueto, i jo també el vaig reproduir i també em fui molt guai i em diu unes hòsties de quilo i medio, però el gueto ens va... que són coses que crec que la Marina recull molt bé, no? Que tot, que havíem de ser molt fortes, jo crec que el punk dels 80 també era molt això, hi havia molta penya punk dels barris de classe baixa barrejant-se amb gent, hi havia diversitat. Llavors, jo no sé si estem vivint una segona transició o no, jo sé que m'he agradat molt amb els meus companys i companyes i amigues i les batalles ara, o sigui, els enfrontaments seriosos els reservo per moments molt concrets. No ho sé, si s'ha parlat de cicles de lluita, crec que per exemple el 15M per mi, quan ho vaig veure aquí, per mi va ser impressionant perquè hi havia moltíssima gent que no s'havia acostat mai a un espai activista i que va participar d'això perquè sentia que era el moment, evidentment, perquè òbviament tota la merda havia arribat al... no? L'aigua li havia arribat al coll de la classe mitjana i tot, no? I és el que decanta els processos històrics i tot això, però molta gent va sentir que podia participar i va sentir que se lanzava, no? I llavors, bueno, això em sembla interessant i crec que per mi, bueno, clar, ho vull llevar, no? Vull remenar l'escola i sardina, però a mi, jo sóc feminista, entre altres coses, perquè m'ha ajudat, abans quan parlava ell de les cures, a mi m'ha ajudat a sostindre, per exemple, totes les hòsties que ens vam endur, que em vaig endur amb el tema de la repressió, i, no? I que crec que nosaltres també vam ser conillets d'Índies, que ens vam estudiar molt, tot això, no? Durant els anys 90. Però que a mi m'interessa, per exemple, el feminisme perquè té aquesta possibilitat de trobar-se amb la diversitat i crec que d'això en saben una mica les grans, les que jo considero que són les meves grans, no? Les que van viure el fet de que una es fiqués en un partit polític, l'altra estigués en una vocalia de dones, l'altra que va muntar el primer centre de planificació familiar i que la queria meter en el suc i no queria meter-se en el suc i no queria estar en ninguna cúpula, però oye, mira, ja se li va bien con la otra que se metió en política i tal. I llavors, bueno, s'ha parlat de molts de cicles de lluita i per exemple no s'ha parlat de que l'any passat el moviment feminista va aixecar una vaga aquí, picando piedra i des de la base, no? Llavors, no sé, jo crec que estem en molts llocs, fem el que podem i tenim un problema seriós que continua sent el tema de resoldre les necessitats materials i llevar-se't per a la boca, no? I amb això, bueno, doncs, ahí estem i només volia dir això. Gràcies. Bueno, jo volia trencar una mica el discurs, que a mi m'està sonant una mica derrotista i potser apostaria una mica com comentava el Pere, de tot allò que vam fer en el seu moment i que encara s'està fent, hi ha un llegat molt important. Crec que, no sé, per exemple, hi ha hagut altres moviments com l'ecologisme que ha quedat tot, bueno, pràcticament del tot absorbit pel sistema. Els moviments que no han pogut ser absorbits pel sistema els han aniquilat o s'han carregat la causa que provocava aquell moviment, com va ser la insubmissió, per exemple.
però clar, com et carregues un moviment com l'ocupació? Si l'intentes assimilar, l'única manera que tens és carregant la propietat privada, i això evidentment el sistema no farà mai a la vida. I continua sent una eina que avui en dia moviments com l'obra social o algun espai de Catalunya continuen veient com una eina útil per solucionar problemes quotidians de moltes famílies que ara mateix doncs, estan patint unes emergències degut a aquesta crisi provocada que estem patint. No? Llavors, a partir d'aquí, jo recordo aquells anys 90, com els quatre i el CAT, cadascú en el seu gueto i això, i llavors de sobte trobaves en un espai com Can Mies, en un espai com la Hamsa, o en un espai com no sé què, coneixies altres realitats i veies que havies de crear alguna cosa nou, però l'únic que feies era sumar aquests quatre, que estaven en llocs diferents, i gràcies a tots aquests cicles que anàvem comentant, jo sé que estic d'acord que potser aquell gran moviment d'ocupació va desaparèixer amb l'Assemblea d'Ocupes el 2004, però tampoc ha deixat d'existir. Ara potser no hi ha una xarxa que interconnecti els espais ocupats com existia en aquell moment, però com deia, hi ha moltes ocupacions. Amb tot el que va passar amb el Rimaier, el que comentàvem abans de Bolonya i tot això, el que comentava Rodrigo, també va crear una onada brutal que per mi va culminar amb l'ocupació del Banesto. I després amb l'11M, vull dir que... el 15M, perdó. Vull dir que per mi sí que hi ha hagut una continuïtat, ha estat molt positiu tot el que va suposar aquest moviment d'ocupació, i crec que encara cueja i ha de continuar cuejant per molt de temps. I, bueno, no sé, ho deia per intentar trencar una mica el discurs, perquè ens sonava bastant, hòstia, que cuais que érem en la nostra època i ara ens hem retirat tots perquè estem... No, sí, a mi m'ha donat aquesta sensació una mica. I crec que, bueno, no sé, vale que és una xerrada per parlar d'aquella època, però quan hem parlat de l'actual, semblava que l'únic que hi havia era la Colau i que vaya mierda, no? Vull dir que per sort existeixen altres coses que no la Colau. La castanya que no ocupa l'altre. Sí, bueno, que encara hi ha moltes coses i la castanya i bueno, continuem. Bueno, moltes gràcies, Oriol, perquè jo crec que no jo no soc pessimista, no? No, simplement era, no? Aquests talls era per intentar analitzar la realitat. No sé si hi ha alguna intervenció més, voleu fer alguna intervenció més o ho deixem aquí, us sembla? Vale, vale, doncs tanquem amb tu i, no? I ja està. I... Vale. Hola, bona tarda. Jo el que anava pensant sobre la marxa, tot el que anava dient, i no m'adonava temps a les coses que em venien al cap, amb tot el que anava dient, em venien coses... Potser el que penso en tot el que està passant avui en dia de la precarització, de que... Jo me'n recordo, potser aquests anys 2000, que et deien, ah, eres mileurista, i se't reien de tu perquè eres mileurista, no? I hòstia, pobre, mileurista. I avui en dia, qui és mileurista és el rei del mambo. Llavors, penso jo, com la manera del neoliberalisme o capitalisme global salvatge és precisament aquesta, creant aquesta pobresa, no? Que el que ha dit la companya, avui s'ha quedat sense feina, que tenim que vivir constantment pensant en com cobrirem les necessitats bàsiques de demà. Perquè jo la propera bombolla que veig és les de les tiendes canadienses de Decathlon. Perquè ara estem amb la del lloguer, ja estem amb els pisos nicho, doncs la propera bombolla penso jo que seran les tiendes canadienses, que crearà una inflació i aquí tindrem una bombolla especulativa nova, cartrons i jo crec que això el sistema ho fa servir perquè no aixequem el cap, no? Mentre que t'estàs preocupant de què dinaràs demà, o com pagaràs un lloguer, o on t'aniràs a viure fora de l'extraradi per poder tenir un sostre. Mentre que et preocupes de tot això,
no tens temps de fer això que vosaltres diu, de fer comunitat, de fer barriolismo, que ara es diu en vez de nacionalismo, barriolismo, no? Que jo crec que aquí hi ha una gran cosa també a fer amb el barriolismo, tornar als anys 50, 60, quan la gent que venia de fora pues, feia que hi hagués llum als barris i clavegueram i reunien i no estaven comprats per el regidor de l'Ajuntament de Festes Populars que ara compra a l'associació, vinga, te haré 4 sardinades i 5 paellades tu i 4 maneres i et poso un local per als jaios però tu amb botes i amb això hem comprat els barris. I solament això, dic que el dia a dia per sobreviure i això el poder ho ha fet de conya, xapó, no ens deixa pensar i que ens organitzem i això, i solament era això. Gràcies. És la primera vegada que vinc aquí, però... 5 segundos. 3, 2, 1. Pensando de las cosas que hemos dicho que se ha hecho, algo que se podría volver a hacer, lo único que se me ocurre es algo parecido a Tranquema en Silenci, que podríamos ayudar a impulsar. Hacerlo ahora o de aquí un año, así, creo que aún podríamos hacer una semana de lucha con distintas... Aunque no sea todo recuerdo. Perdona. Bueno, solamente decir que la asamblea de Ocupas, aunque parece que ya murió y tal, pues solo hace un año que hay alguna gente, algunos cuantos centros sociales y casas en Barcelona que sí que se están organizando. Y solo decir que para el 1 de diciembre hay una mani por la ocupación en Barcelona, que se englobará, si llegamos y si tenemos fuerza, a una quincena de acciones. Entonces, bueno. Ponerlo en las redes, como sea, que tenga visibilidad en redes para... Si todos abrimos el codo y estamos ahí, ¿no? Y que yo creo que está bastante vivo el tema, que no para nada es una cosa del pasado. Lástima que tenemos que plegar porque quería decir que penséis de las mareas. No, però... O jo volia fer l'apunt de que ara la gent ja no veu un perill a l'ocupació. O sigui, abans era, ui, los ocupan los malos, no sé què. Potser és el que ha dit l'Oriol, però... Ara, hòstia, un edifici buit, segur que és del Banco Malo. El millor és que hi hagi una família a dins, hi hagi una gent. O sigui, la visió aquesta ha canviat. D'acord que els problemes van reprimint més, cada cop és més fort el control, però allò, hi ha la frase aquesta que diu, hi haurà un moment que ja no podrem més, però podrem tot. I em sembla que estem arribant a aquest mínim, no? Perquè cada vegada ens posen la repressió més al damunt, però no veuen que no poden. Si et poden aturar la repressió, surten 10 més de darrere per respondre. I això és el que passa. Jo també trec una llança fort de presente, no? Per fugir de les batallites així passades, de les nostalgies i tot això. Tindria ganes de parlar un rato, però sembla que estem tancant, llavors simplement tenia ganes d'això, de lanzar una llança en favor de presente, que no estamos muertos, igual estamos de parranda. Però això, vull dir, em sembla que s'està ocupant a saco, vull dir, contínuament, vull dir, igual estem una mica fora de joc, amb moltes coses de diferents barris, però es continua ocupant igual que fa bastants anys. I com un detall, ja tot ha començat amb l'edat de fa 22 anys, avui que hi havia la manifestació de la recuperació del cine francesa, que em sembla que no era 10.000, potser eren 4, potser generosos o així. Els vaig comptar. Vas posar puntets a sobre. Fa 4 o 5 anys de Can Vies, per mi és més present que passat, o sigui, això respondria al present, i érem 10.000 realment. O sigui, llavors, en present hem sigut molta més gent del que vam ser en aquell passat, que va ser molt potent i tot això, per continuar trencant la llança a favor del present. Finalment, jo no sé què hem transmès, però...
crec que ho hem fet malament, perquè vamos, la idea no era dir que esto es una mierda i això volava com jo. Només parlava de la Colau. No, però vull dir, no sé. Jo, tu volies fer una intervenció, no? Pues si us sembla bé, ho deixem aquí, ens veiem una altra, ara ho comentem, fet tot una birra i gràcies per venir a vosaltres.